Soc Teresa Ciges i aquest és el meu nou canal de YouTube en el que tracte d'unir dos de les meues dues passions com són la comunicació i la política. La idea no és anar-nos junt i parlar d'en Trump, de Bolsonaro o de Boris Johnson, que també ho podem fer, sinó és parlar de la política més propera a nosaltres, parlar de què passa a nivell estatal, però també a nivell autonòmic i fins i tot a nivell local. ¿Per qué no? ¿M'acompanyeu? No hay que tocarla como he hecho yo. Normalmente se tiene que coger de aquí, ¿verdad? Y entonces te la pones con el arriba para arriba y el afuera para afuera. Y bien, supuestamente. Esperem que ja tots els polítics sàpiguen com posar-se una mascareta. A més de que cal preparar-se les rodes de premsa, saber què s'ha de dir i com, la gestió de la crisi del coronavirus ens ha deixat grans lliçons pel que fa a la comunicació política. Si voleu, ara en veiem algunes pinzellades. En primer lloc, i com no podia ser d'altra forma, hem de parlar de l'ús del marc bèl·lic per part del govern espanyol en tota la crisi del coronavirus. Durant 40 dies el seu equip de comunicació va decidir a fer ús del marc mental de l'estat de guerra, no sols per part del president Pedro Sánchez a les rodes de premsa, sinó que també van posar la posada en escena. És a dir, quan els militars apareixen en la pantalla de tothom, el marc és assumit ràpidament. I això és el que van voler aconseguir. Guerra, enemigo mortal, vencer, sin novedad en el frente, en la guerra siempre es lunes. Totes aquestes expressions i moltes altres han sigut emprades per un govern davant una crisi sanitària. I us preguntareu per què, no? Per què han fet servir el frame de la guerra? Perquè a la guerra tot s'hi val, perquè a la guerra hi ha herois que moren per la pàtria i perquè a la guerra no es qüestionen les instruccions del qui mana. Això ho ha comentat molt bé una companya, Sílvia Díaz, en un article que us deixo aquí en la descripció amb l'enllaç perquè podeu accedir si us interessa. Ara bé, no tots s'han comunicat igual, i n'hi ha diferències entre la comunicació del govern central a la dels governs autonòmics, per exemple. Tenim el cas de Ximo Puig, que va agafar el frame de l'exèrcit i va dir que l'exèrcit real eren els sanitaris, els metges que ens estaven curant d'això. Li va donar la volta a tot el missatge del govern estatal, tot i ser del mateix partit. Hi ha un article molt interessant de Xavier Eliaga sobre com han comunicat els diferents governs, que us el deixo també aquí baix. I per cert, que no se m'oblide, ara us poseu un joc de trobeu les 7 diferències entre la comunicació de l'estat espanyol i la comunicació del govern de Finlàndia. Lo primero, las personas y todos los que estamos aquí, todos ustedes, somos un equipo. Gracias. Fa uns dies, les filles del rei d'Espanya, Leonor i Sofia, van emetre un vídeo en el que se solidaritzaven amb els xiquets perquè elles estaven també patint com ells el confinament. Veiem. Hola. Hola. Llevamos como millones de niños más de un mes en casa y sin ir al cole por esta pandemia. Intentando seguir con la vida del mejor modo posible. Como millones de niños más de un mes en casa y... No lo sé, Rick, parece falso. Jo no sóc millor que el DIRCOM de la Casa Real, ni molt menys, però sí que és cert que n'hi ha relats que s'han de revisar perquè han de tenir una certa coherència, perquè qualsevol xiquet de qualsevol poble en el que vivim, li grinyolarà això de que estan patint com ells. Baixem un esglaó i anem a parlar un poc de la comunicació política d'aquella que tenim més a prop. Hem trobat diferències substancials, per exemple, en la comunicació entre Balears, el País Valencià i Catalunya. Per exemple, pel que fa als avions amb material sanitari, el País Valencià i Balears han comunicat la seva arribada, però Catalunya no. Per què? Perquè sabent la política de l'estat espanyol que volien requisar el material sanitari i redistribuir-lo com ells millor consideraven. És una decisió personal que ha de prendre cada govern i sabent què és millor o no, si anunciar-ho o no.
Sí que és cert que en tot això qui ha destacat moltíssim és el govern valencià, perquè gràcies a l'ajuda del famós empresari d'Ontinyent, no? Que ha pogut establir un lligam entre les distribuïdores xineses i el govern valencià, pues ha arribat moltíssims avions amb material sanitari i tot això ho ha anat comunicant el govern. I clar, la ciutadania ha tingut la sensació de que s'estaven fent moltes coses. No vull dir amb això que altres governs, com el català o el balear, no hagin fet coses. Amb les rodes de premsa diàries teníem la sensació de que anàvem fent i ens transmitien tot allò que anàvem fent. Per tant, ha anat molt bé. Ara bé, la decisió entre anunciar l'arribada de material sanitari o no anunciar-la, és una decisió que havia de prendre cada govern, i així ha estat. Ara bé, no tot ha estat un niu de roses al País Valencià, ni molt menys, i una de les coses més sonades ha estat el fet de la bandera. No? A algú se li va ocórrer posar una bandera valenciana, una senyera, a les portes d'un hospital per agrair als sanitaris la feinada que estan fent. Jo personalment ho trobo fora de joc, faig la comparativa. Si fora una bandera espanyola o una estelada, uns i altres posarien el crit al cel, perquè al cap i a la fi les banderes no curen virus. Ara bé, en tota la polèmica que va sorgir arran del fet de la bandera, va haver un comentari de Vicent Flor, que és sociòleg, molt interessant, que em va fer pensar i vull saber què en penseu vosaltres. Ell deia, ens molesten les banderes dels altres. Què en penseu? L'ús de les noves tecnologies ha sigut aprofitat molt positivament, adaptant les potencialitats que ofereixen les xarxes socials per a les noves necessitats. Sobretot l'han aprofitat molt bé els governs locals que no tenen les grans plataformes mediàtiques per comunicar. I tenim exemples d'alcaldes, que per exemple l'alcalde en el poble on jo visc, a Breda, ha fet directes d'Instagram en el que comunica les ordenances municipals o els plans d'actuació i alhora respon a les preguntes dels ciutadans. Fet que crea un vincle molt major i que sents que t'estan escoltant també. Ja per acabar, vull fer-vos unes propostes ara en temps de coronavirus. Una d'elles és seguir l'Instagram d'Antoni Aira, que a les stories ens fa pensar, no? Quin polític ens agrada més o menys i també pensar el per què. La segona és descobrir el nou podcast de El Pati Descobert, que parla de ciència política. I la tercera és un llibre. El llibre que ha tret la càtedra Ideograma, que és de Comunicació Política en tiempos de coronavirus. Sí, l'he dit bé. Us el poso tot aquí baix, els enllaços, perquè els pugueu consultar. I ara sí que sí, arribem al final. Vull dir-vos que aquesta és la primera prova i que m'agradaria tenir la vostra retroalimentació en el feedback per saber què us ha semblat, les propostes, si teniu alguna idea diferent, però no sols això, també dir-me «Oye, pues en això no estic d'acord», o «Això has de millorar», o qualsevol proposta, qualsevol comentari és benvingut, així que us anime a fer-me'ls i, fins la propera.